fa només uns dies coneixíem resolució judicial o un autojudicial on obliga l'Ajuntament a reconstruir la nau de Can Fàbregas. Junts per Mataró s'esperava aquest revés judicial? Bueno, és que al final no és que sigui un revés, és que al final es tracta d'un compliment d'una sentència de l'any 17, si no m'equivoco. Que ningú havia demanat la seva execució. Correcte, però és que al final a mi el que em sorprèn molt és que sapiguem que tenim actualment judicialment unes parts que són les que d'alguna manera, jo no vull dir que hi estigui d'acord ni molt menys, però són les que d'alguna manera han portat la iniciativa contra l'Ajuntament de Mataró en el cas del Corte Inglés, que puguin ser l'Assemblea Pagesa i la plataforma de Salvem Can Fàbregas. Home, a mi em sembla que aquesta posició de l'Ajuntament de Mataró de fiar-ho tot als advocats i a la judicialització del cas sense voler fer d'interlocutor amb aquestes altres parts, clar, ens ha portat això. Però aquest interlocutori no situa l'Ajuntament en una situació de desavantatge, en una hipotètic negociació amb el Corte Inglés? Ara sí, clar, aquest és el retruc. O sigui, per una banda tenim el tema del planejament i la demanda Can Fàbregas, per l'altra tenim la demanda... El litigi obert, sí. Clar, el Corte Inglés ens està demandant a la ciutat de Mataró perquè, bueno, clar, al final el que està dient és, escolti, tu em vas vendre un centre comercial i jo ara no hi puc fer, aquí, en aquest solar que em vas vendre, no puc fer l'objecte pel qual te'l vaig comprar. Ja ha fet l'Ajuntament de Mataró, o en aquest cas el govern municipal, és encapçalar aquesta situació i fer una estratègia a tres bandes. Una amb l'operador comercial, dos amb les parts que havien iniciat accions judicials contra l'Ajuntament i tres amb diferents operadors que potser poguessin venir a formar part d'aquest espai. Vull dir, però això volia dir fer una estratègia coordinada i de cara. Aquí agafar i amagar-te darrere el despatx d'advocats... Junts per Mataró donaria suport a una hipotètica recompra del solar de Can Fàbregas per part de l'Ajuntament o del PUMSA? Doncs aquest és justament l'escenari que Junts per Mataró no veu en absolut, perquè és que no veig... perquè no... Primer, perquè jo no sé d'on han de sortir els diners de Mataró. 24 milions d'euros actualment aquell solar no ho val. És que no val actualment aquest solar, però és igual, però el fet és que et demanen 24 milions d'euros. Hem de tenir en compte que amb un pressupost que estem aprovant aquest any a Mataró de 170 milions d'euros, hem de pensar que al final per inversions ens en queden 17. La pregunta és una, d'on han de sortir els cèntims per comprar això? I segon... O què haurem de deixar de fer per comprar això? I segon, per fer-hi què? Per fer-hi què? Vull dir, és que al final... els grups d'Esquerra a mi em fa molta gràcia, perquè si home diran, no, per fer-hi pisos públics. Aquí l'altre dia sentia el debat de dir, no, és que el que hem de fer és comprar més pisos i fer més pisos públics. I bueno, clar, aquí jo entenc que tothom vulgui parlar del diner com del manar, però és que això no funciona així.